El proper 2 de març es compliran 50 anys de l'assassinat de Salvador Puig Antich. El cas Puig Antich és un cas ple d'irregularitats, mentides, buits estranys i absències des del principi de tot, des del principi dels fets. Des d'aquell 25 de setembre de 1973, als baixos del carrer Girona de Barcelona, on enmig d'un caos terrible va morir un agent de la Policia Nacional i Puig Antich va començar el seu periple fins al tràgic final. Tots són incògnites i dubtes. Els trets dins del portal, el cos del policia mort que presentava 5 impactes de bala quan el sumari només en parla de 3, per què no es van analitzar mai les armes dels policies, contradiccions en totes les declaracions, per què el cas va passar de la justícia civil a la militar, per què no es van admetre diferents peticions a l'advocat defensor i un llarg etcètera. Les germanes de Salvador Puig Antich han mantingut una lluita constant durant aquests 50 anys, d'una banda per mantenir viu el record del seu germà i de l'altra per intentar una i altra vegada que es revisi el judici i la condemna a mort del Salvador, de moment sense èxit. Cal, però, mantenir la memòria viva. La il·lustradora Maria Corte, que ha fet el disseny gràfic de les jornades que es faran a la Model de Barcelona sota el títol Puig Antich, el compromís vigent 1974-2024, ens diu: espelmes, encenem espelmes en record dels que ja no hi són. Les bufem als aniversaris, les avivem per honorar, demanar, agrair i recordar. Per tenir memòria, mentre la flama continuï encesa, el record no s'aplaga i la flama de Salvador Puig Antich segueix ben viva. En el programa d'avui, però, no parlarem de Puig Antich, sinó que tindrem un interessant debat sobre la llista cívica que vol impulsar l'Assemblea en les properes eleccions al Parlament de Catalunya. Els associats de l'Assemblea, entre l'1 i el 14 de març propers, hauran de respondre la pregunta següent. Estàs d'acord que l'Assemblea impulsi la llista cívica per la independència a les pròximes eleccions al Parlament de Catalunya per fer efectiva la independència? La consulta per decidir si l'Assemblea ha d'impulsar o no una llista cívica a les eleccions catalanes ha reactivat el debat intern en el si de l'organització, tant entre les assemblees de base com entre els associats, però també el debat extern, com ja feia temps que no passava, també entre el moviment polític independentista. La llista cívica, cas de dur-se a terme, pot ser el desencadenant d'un nou embat polític que ens permeti situar-nos, arribar a situar-nos en un context similar al de l'1 d'octubre del 2017? O, pel contrari, pot acabar sent un element de fragmentació del moviment independentista i un debilitament de la pròpia Assemblea? En parlem tot seguit amb els nostres convidats. Som-hi, comencem. Benvingudes i benvinguts. Un nou programa del Vull una resposta. 12a temporada. La llista cívica, aquesta llista cívica que vol impulsar l'Assemblea Nacional Catalana, és, evidentment, ha remogut les aigües, diguem-ne, de l'independentisme. I avui en parlarem. Farem una mica de debat amb dues persones que defensen que l'Assemblea es llenci a impulsar aquesta llista cívica i dues persones que no ho veuen tan clar i que no hi estan d'acord. Començaré per la gent que tinc a la meva dreta i anirem a l'extrem, amb Francesc Abad. Benvingut, Francesc. Gràcies, Jaume. Abad, ja el coneixeu, analista polític. Al seu costat, i al meu costat també, tenim en Pere Pugès. En Pere Pugès també el coneixeu, és fundador de l'Assemblea, va ser secretari nacional fins al 2015. I aquí, a la meva esquerra, doncs tinc la Montserrat Rossell. Benvinguda, Montserrat. La Montserrat Rossell venia moltes vegades al nostre programa, però ara es veu que es va dosificant una miqueta. Jo celebro que estigui aquí avui. La Montserrat Rossell, que entre moltes altres coses també va ser secretària nacional de l'Assemblea Nacional Catalana. I tenim amb nosaltres en Lluís Mollà, que és membre de l'Assemblea
Joan Mollà. Perdó, Joan Mollà, Joan Mollà. No sé per què tinc apuntat Lluís, però és Joan. Joan Mollà, que és membre de l'Assemblea de Sants. Sants-Montjuïc. D'acord. Doncs, abans de començar, mirarem, diem-ne, les raons que dona l'Assemblea per intentar impulsar aquesta llista cívica i després veurem els que diuen que no. Passem les diapositives que tenim. Bé, aquí tenim la primera, no? Per què fer ara una llista cívica com a alternativa als partits polítics catalans? Doncs diu que la llista cívica vol aglutinar el vot nítidament independentista per arribar a impulsar un acord polític amb altres forces independentistes i ratificar i fer efectiva la declaració d'independència que el Parlament de Catalunya va aprovar el passat 27 d'octubre de 2017. Aquest seria una cosa. Una altra. Es diu que l'Assemblea es presentarà a les eleccions i l'Assemblea diu que això és fals. Si els socis ho validen, l'Assemblea el que farà és impulsar la constitució d'una agrupació d'electors independent de l'entitat a les pròximes eleccions. Anem a una altra. Una altra cosa que diuen és que la llista cívica acabarà amb la feina de l'Assemblea i l'Assemblea també diu que és fals perquè si s'aprova la llista serà independent de l'Assemblea. Aquesta mantindrà la seva funció. Seguirà mobilitzant per avançar cap a la independència, fiscalitzarà els diputats de la llista com ho fa amb els partits independentistes o encara més si cal. Un altre motiu, i ens diu l'Assemblea que es proposen seguir els passos següents. El grup de treball i el secretariat nacional proposaran un grup promotor de la candidatura per cada circumscripció electoral. I, finalment, els candidats de la llista diuen que els escollirà la direcció de l'Assemblea. També diuen que és fals, perquè diuen que és un grup promotor que elaborarà la llista electoral a partir dels noms més proposats per la ciutadania que compleixin els criteris d'elegibilitat. La proposta l'haurà de ratificar, això sí, el secretariat nacional de l'Assemblea i la ciutadania inscrita al web. Aquestes serien una mica les principals raons que posa l'Assemblea per impulsar aquesta llista cívica. Ara anem a veure, de l'Assemblea no hem trobat cap vídeo que reflecteixi aquestes opinions, però sí que tenim un vídeo de l'opinió contrària, és a dir, d'aquelles persones que creuen que no s'hauria d'impulsar la llista cívica. Defensem l'Assemblea transversal. L'assemblea que va impulsar el nostre poble al gran embat de l'1 d'octubre. L'article 2.4 dels Estatuts prohibeix donar suport a partits i agrupacions d'electors. Defensem el full de ruta que prioritza un nou embat per fer efectiva la independència i que exigeix una llista cívica compatible amb l'unitat i la no fragmentació de l'independentisme. Els candidats no són elegits en primàries. Les llistes són fetes per grups promotors nomenats pel secretariat. L'Assemblea continua sent una eina imprescindible per fer efectiva la República Catalana. Si us plau, voteu no a aquest projecte de llista cívica de l'Assemblea. És un pas imprescindible per al ressorgiment de l'Assemblea. Per més informació, consulta llistacívica.cat. Bé, aquí ens donen aquesta adreça de web. L'Assemblea també té una adreça de web per consultar el tema de la llista cívica. Fins aquí tenim una mica algunes de les raons a favor i en contra. I ara doncs, parlarem, que siguin els nostres convidats, doncs, els que diguin la seva. Ja ho hem comentat, intentem ser el màxim possible de sintètics, més que res per si poder fer totes les preguntes, però en tot cas, sempre que vulgueu fer una rèplica amb alguna cosa que es digui, la feu. I ja veurem el temps, ja quan se'ns acabi el temps ens haurà acabat, per tant ja no tindrem més. En principi la primera pregunta seria si la situació política actual que estem vivint, si caldria, doncs, com diu l'Assemblea, doncs, caldria una nova llista independentista, que seria... podria ser aquesta de la llista cívica que proposa l'Assemblea. Si voleu començar vosaltres... Sí, comencem. Primer de tot, em sento molt honorat d'estar aquí amb tots vosaltres. Al contrari, és un plaer. I parlar, doncs, de discutir amablement, diguem-ne, de la llista cívica, sí o no, perquè el que ens interessa a tots és tirar endavant el país, això és evident. Em sembla que avui en dia molt poca gent dins del món independentista pot negar que cal fer un pas endavant d'algun tipus. Fa 6 anys que estem estancats.
no només estancat, sinó retrocedint. Diria que les forces independentistes, o tradicionalment, no, ara entrem en qualificatiu, considerades independentistes, no estan per la labor. És la primera vegada que tenim un Parlament, no és la primera vegada que tenim un Parlament amb majoria absoluta d'escons, però sí que, a més, és majoria absoluta de vots a les últimes eleccions. I tot i així, doncs, veiem que la cosa no tira endavant. I, a més, la sensació és que estem en un moment d'emergència nacional. A veure, el català ningú ens el blinda, cada vegada retrocedeix. I la cultura catalana, l'espoli fiscal és alguna cosa agobiant. 20.000 milions d'euros és la meitat del pressupost aproximadament de la Generalitat anual. Imagineu-vos que si per compte de 40.000 milions en diguéssim 60.000 milions al final de l'any. Hi ha altres estructures d'estat, podríem dir, que fins ara eren com molt prestigiades, per exemple, l'educació, amb tot el programa d'immersió que ha estat prestigiat a través de tota Europa, i la sanitat, que també té una certa qualitat, però que ara estan penjant d'un fil, doncs perquè, jo diré que una certa mala gestió, perquè no s'ha controlat prou, per exemple, la immersió a les escoles, perquè no hi ha prou pressupost per tirar endavant i provocar un relleu, per exemple, els sanitaris que se'ns en van a l'estranger i aquí hem d'agafar sanitaris allà on sigui, que a més no tenen en català. En fi, un govern i el Parlament que són joguines en mans de l'estat espanyol, amb tots els seus poders fàctics, no només a nivell polític, sinó mediàtic, judicial, no cal dir-ho. Per ells, això, és, vull dir, la sensació és que estem en un 155 permanent i continuat. I hi ha, per tant, una urgència a tirar-ho endavant, això. I a més a més, una altra qüestió que és important. Ha anat baixant el nivell de participació a les eleccions, dic comparant les eleccions del 2017, desembre, amb les del 2021, febrer, que es van perdre vots, diguem-ne, dels que qualifiquem independentistes, de l'ordre 713.000 vots. Hi ha algun partit independentista que té més exvotants que votants. Aquesta sagnia l'hem de parar d'alguna manera. I una llista, digueu-li com vulgueu, del tipus que sigui, però una llista sortida de la base, millor un partit, perquè sabem com acaben els partits, digerits pel sistema, i en tenim casos molt recents, és inevitable, vull dir, és necessari. Penso que és una cosa fonamental. No sé si vols afegir alguna cosa més. Molt poqueta cosa. Podríem esperar, per exemple, que es fes una llista unitària. Podríem esperar aquesta unitat que portem 6 anys demanant-la als carrers per escrit, cridant, cantant i ballant pels carrers, a la gent amb cartells d'unitat, unitat, unitat, i mai ni un sol partit ens ha fet cas, la qual vol dir que dubto molt que ara el fessin, si és que algú està pensant en fer una llista unitària en la qual intervinguin, per exemple, Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, que s'odien les cúpules, que s'odien directament perquè no es parlen. Com es pot esperar que es posin d'acord per fer una cosa junts? És impossible. I el tercer partit està desaparegut, a part de que mai es vol implicar. Per tant, no crec que hi hagi una altra alternativa més que continuar votant a partits, jo en diria, autonomistes, amb una pinça al nas, com diu molta gent, i que ja comença a ser hora que la gent aquesta pinça se la treguin, la deixin a casa i que realment fem una cosa nova, si és que volem resultats nous. Molt bé, tenim les primeres respostes. Què diríeu? Doncs, o sigui, cal una nova opció electoral, sí. Llista cívica de l'Assemblea? Jo diria que estic totalment d'acord amb la diagnosi que ha fet el Joan. És evident, estem en una situació d'emergència, però estem en una situació d'emergència que el que exigeix, el que reclama, tots sabem que l'única solució és la independència. I el que ens hem de preguntar, per tant, és com aprofitem les eleccions al Parlament de Catalunya per arribar a la independència el més aviat possible, perquè el factor temps és clau. Jo em temo, que no em temo, vaja, n'estic segur, perquè si no, no defensaria que s'ha de votar no en la consulta de l'ANC, la consulta sobre la llista cívica, que
presentant una nova llista en lloc d'accelerar el procés d'independència, l'alentim, el compliquem encara més. És cert que pot semblar utòpic reclamar que avui en dia l'única sortida, l'única avui, com ho era al començament i sempre, és la unitat de totes les forces independentistes. Pot semblar utòpic. Ho va semblar, jo diria, quan vam arrencar tot aquest projecte de l'ANC i dèiem que l'únic camí a l'independència l'any 2010, 2011, 2012, era una utopia. Però no ens vam aturar a dir, com que no es pot fer, no ho farem, sinó que en tot cas potser sabíem, no sabíem que era impossible i ens hi vam posar. I vam gairebé aconseguir-ho. Entremig vam aconseguir una llista unitària, no del tot unitària, perquè com molt bé ha dit la Montse, hi va haver un tercer partit que no s'acaba de mullar mai, i això que és el més radical aparentment de tots, però es va fer Junts pel Sí. Es va fer a contracor dels partits i es va fer perquè l'ANC tenia la força suficient per pressionar i va fer-ho i ho va aconseguir, va espantar els partits. Malauradament avui l'ANC no té aquesta força i si no té la força per espantar els partits difícilment tindrà la força per fer una candidatura que ella per si sola ens porti a la independència a curt termini, que és el que necessita aquest país. Per tant, clar que cal una opció, clar que cal una llista cívica, una llista diferent. En cal una, no en calen quatre, no en calen cinc, que és el camí que anem. Per mi això és anar enrere i no anar endavant. Vols dir alguna cosa, Francesc? Sí, si puc, sí. Jo estic radicalment en contra d'una llista nova impulsada per l'Assemblea. Radicalment en contra. Crec que, evidentment, no soluciona cap dels problemes que té l'independentisme, tot el contrari, els agreuja des de qualsevol punt de vista. Però començant per dos, molt clars. El primer, no enfoquem que l'independentisme està en crisi en el sentit de dir que hem perdut aquell contacte amb molta gent que no està oferint ara un projecte de dir per arribar a la independència o com tornar a estar en condicions d'arribar a la independència. Això és un fet. Però què? Començar per dir, doncs mira, em trec de la màniga una llista cívica perquè sóc l'Assemblea, sóc així, i contravenint els estatuts, carregant-m'ho tot i sense fer cap anàlisi previ, doncs dic que anem cap a fer una llista cívica, és d'una absoluta superficialitat que és irresponsable. I poso només un exemple, diguem-ne, del per què es pot construir en el buit certs discursos. Abans el company deia que un dels problemes que tenim és que els nostres sanitaris se'n van a l'estranger. Segons les dades de l'últim estudi de l'Agència per a la Qualitat del Sistema Universitari, no arriba ni a un 1% als graduats a Medicina a Catalunya que se'n van a treballar a l'estranger. Ni a un 1%. Què és el que passa? Quin és el veritable problema? És a dir, per què la producció, entre cometes, de metges no arriba a cobrir totes les necessitats de la nostra medicina? Perquè hi ha a l'estat espanyol una cosa que es diu el distrito único o distrito compartido, en el qual qualsevol estudiant, a partir de la seva nota de tall, pot demanar estudiar a qualsevol universitat de qualsevol comunitat autònoma. Què és el que passa? Un 50% dels estudiants de medicina a Catalunya provenen de la resta de l'estat. Què és el que passa? Pràcticament el 97% d'aquests estudiants, quan acaba d'estudiar medicina aquí, se'n tornen a les seves comunitats d'origen. Per tant, no és que els estudiants catalans se'n vagin a l'estranger, és que hi ha un altre problema. Per què ho dic això? Perquè és important plantejar-se les qüestions des de les dades i des de les referències. És a dir, no perquè hem sentit, no perquè allò, sinó sobre les qüestions de fons. Amb encert. Hem dit, sintetitzem, però serà complicat, ja ho veig. Però, en tot cas, si voleu dir alguna cosa breument, com a rèplica que vulgueu dir... No, em referia sobretot als... el món no dels metges, que també hi ha un dèficit previst molt gran als futurs anys perquè molta gent es jubila, sinó sobretot em referia a la infermeria, sobretot, que realment hi ha una gran quantitat d'infermeres que se'n van a altres països perquè estan més ben pagats que aquí i menys ofegats, diguem-ne, de feina que no pas aquí. Però bé,
Alguna cosa, Montserrat, treu per això? No sé si... Jo també, perdona, també em pensava que aquí només, en aquesta primera pregunta, només ens plantejàvem la qüestió de la necessitat d'una llista cívica. No entrar encara, de moment, però ara veig que... De fet, era això, però... De fet, la pregunta era aquesta, però sempre ja sabem que les coses s'escapen una mica. Però bé, hi ha altres preguntes que podrem... Hem anat barrejant la necessitat de la llista amb que sigui l'Assemblea qui la proposa. Jo crec que són dues coses molt diferents i que realment, si cal o no cal la llista cívica, independentment de qui la proposi. Després es pot veure si la millor és la que proposa l'Assemblea o no. Sí, però evidentment el debat és sobre la llista cívica de l'Assemblea. Ho entenc, però la primera pregunta, com diu el Joan, realment encara no ens preveja. És igual, passem-ho, no dic res. Anem a una altra pregunta que segurament anirem aclarint més. Suposo que ho aclarirem, però hi ha una cosa, perdona, Jaume, que anem a veure, l'Assemblea no s'ha tret de la màniga una llista cívica. Si no, un dia s'ha aixecat i ha dit, avui me la trec, entrarem després. Una direcció, un secretariat, en contra de la majoria del secretariat, una versió a la quantitat de secretaris que han dimitit. Això és simplement perquè algú s'ho ha tret de la màniga i diu, anem a fer això. Agrairia que no ens talléssim perquè és una mica fumut. I a més a mi se me'n va la olla quan em tallen. No, dona, no. Segurament surt amb una pregunta després. Sí, per això ho veurem amb altres preguntes. Però es fan unes afirmacions així, categòricament, que en principi, perdoneu-me que ho digui així, no són certes. Us sembla que avancem una mica i possiblement en noves preguntes també ens aclarirem una mica més, perquè ens encallem amb la primera, estem malament ja. A veure, l'altra seria una mica, l'altra pregunta que hem preparat seria, doncs, precisament aquesta, la llista cívica de l'Assemblea Nacional Catalana. Avantatges i inconvenients. Segur que té avantatges, però segur que també té inconvenients. Abans heu començat vosaltres, que ara comencin ells. Molt bé. Avantatges i inconvenients. Començo jo? Sí, si veus algun avantatge, el dius. Si no en veus cap, doncs inconvenients. Avantatges? Cap. Excepte per a les persones que es volen carregar l'Assemblea. Llavors sí que aquests tots són avantatges. Inconvenients? Tots. Es descarrega l'Assemblea, és a dir, l'Assemblea prop. Si l'Assemblea es posa al darrere d'una llista cívica, s'ha acabat. L'Assemblea com a tal, com l'instrument pel qual va ser creat, que és en la política tenim diversos àmbits en els que ens podem moure, un és el cívic, l'altre és el de partits, democràtic, etc. Per tant, se la carrega. El millor instrument que hem tingut, el desactivem. Dos, no contribueix a solucionar cap dels problemes de l'independentisme, sinó a agreujar-los tots. Perquè si féssim una pregunta a l'independentisme, quin considera que és el principal mal que patim com a independentistes i que ha impedit allò, jo estic segur que la majoria de la gent diria la divisió independentista, l'assenyalaria. Bé, doncs l'Assemblea, amb aquesta proposta, el que fa és agreujar i fer més forta la divisió i provocar una major fractura. Perquè, evidentment, sortirà i dir, bueno, no, és que els altres no són independentistes, que són autonomistes. Ah, és que no són independentistes de debò, és que... I, per tant, incrementa el principal dèficit que tenim. Alguna cosa, Pere? Sí, aviam, jo, per buscar avantatges, que sempre... Sempre n'hi ha. Sempre t'has de mirar el per què es fan les coses, no? Jo tinc clar que hi ha un gran avantatge. Hem passat uns anys, bastants, que no només el moviment independentista en general estava desmoralitzat, desmotivat, desorientat, sinó que la pròpia ANC, reflex del moviment independentista, també ho estava. La llista cívica ve a ser aquell element de mobilització, aquell de dir, davant d'aquesta situació desastrosa, alguna cosa hem de fer. Això activarà la gent, això motivarà la gent, això mobilitzarà, serà un element de mobilització. M'imagino que això està, no sé si molt al darrere o molt al davant dels motius, però a mi em preocupa moltíssim que confonguem els tempos i, diguem-ne, els fets en una seqüència estratègica, dir això serà un element de mobilització quan el que hem de veure és què és el que motiva realment la mobilització.
I això ho dèiem al començament i ens va anar molt bé, jo penso que vam saber-ho fer molt bé i n'hem d'extreure moltes conseqüències, que és que el que motiva realment a la gent i, per tant, el que fa que hi hagi una mobilització in crescendo és que hi hagi un projecte clar, un objectiu, jo diria que el seguim tenint tots molt clar, però com arribar a aquest objectiu es necessita un projecte. Un projecte clar i entenedor, que faci que la gent digui, ah, jo aquí tinc feina, hi ha coses que es proposen en aquest projecte que jo puc fer-hi aportació. I veig que tot això té un sentit perquè avança fins a l'objectiu final. Jo penso que la llista cívica és ja el colmo de la desorientació. Perquè en lloc de fer un projecte, el que es fa és convertir un element que hauria de formar part del projecte en el projecte en si. I creure que això sol mobilitzarà i a partir d'aquí la mobilització farà que l'Assemblea creixi, penso que és un error, perquè s'han de posar les coses en el seu lloc. És primer projecte, després dir quines són les condicions necessàries per arribar a la independència i quan es té això clar sí que pots començar a veure que ens anem mobilitzant per coses concretes i la suma de molta gent mobilitzant-se per coses concretes fa la gran mobilització que es necessita per l'empenta definitiva que evidentment si ha de ser, i ha de ser-ho, democràtica, massiva, cal que hi hagin unes eleccions, cal que hi hagi un referèndum d'autodeterminació, però saltar-se pantalles és un error i que penso que això és el que està fent l'Assemblea. Ara passem avantatges, inconvenients, si en veieu. En tot cas, abans de... Jo faria una matisació sobre el que ha dit en Francesc Abad en el sentit que jo penso que tant els del sí com els del no no es volen carregar l'Assemblea. Tant els que estan a favor... No, però bueno, l'efecte pràctic sí, la teva opinió, sí, però... excepte deixem que, vulguin, que deixi de fer de moderador... Dels que són de l'Assemblea. Voler... Ja sabeu... Si fora de l'Assemblea, que se la volen carregar, evidentment això és el seu instrument genial per carregar-se una llista cívica. Ja sabeu que jo sóc no sóc periodista i sóc un moderador una mica sui generi, per tant, m'atreveixo a dir això, que tant els que voten votaran sí com votaran no, com els que no aniran a votar, doncs no crec que ningú us vulgui carregar l'Assemblea. Jo... Bé, avantatges i inconvenients. Jo també... Segurament veureu més avantatges, per tant... És que no, és difícil fer una llista d'avantatges i inconvenients. Vull dir, no hi ha una llista, no? Uh-huh. Coses que tu veus com a avantatge. Anem a veure. Primer sí que m'agradaria contestar un momentet sí, sí, al sí, Francesc, sí. Perquè a tu fas una afirmació, no?, que dius que la llista cívica es carrega a l'ANC. Totalment. Vale, d'acord. És la teva opinió, eh? Vull dir, pensem que això és subjectiu absolutament, perquè no has donat cap motiu que justifiqui... No l'has donat. Bueno, ara mateix... Perdona, que acabo. Vulguis. Hi ha una altra pregunta, que també parla d'això. Acabo. Però és que quan fem afirmacions, estaria bé que com a mínim les sustentéssim amb algun argument. He respost la pregunta mi, i les afirmacions venen ara. Jo, per mi, el fet de la llista cívica no significa carregar-se l'Assemblea. Sí que estic mitjanament d'acord o bastant d'acord amb el que diu el Pere, de que això pot ser un element mobilitzador. Doncs sí, és evidentment, és un element mobilitzador i de fet ja es nota i ja ho està sent, perquè per això estem aquí, no? Estem aquí i no sé vosaltres, en Joan ha anat a moltes xerrades, jo també, a altres debats, la gent es belluga, la gent pregunta i la gent estan interessats. Que cal dir que l'Assemblea no ho ha fet tot bé? Doncs no ho ha fet tot bé. No, jo no crec que hi hagi ningú que digui que l'Assemblea ha sigut perfecta, i menys des del 2017, amb les condicions que s'han viscut de repressió i entremig la Covid, que també hi ha influenciat, etc. Potser aquesta por encara no ens l'hem acabat de treure. I aquella empenta i aquella força que hi havia els primers anys, és obvi que ara no hi és. Està claríssim. Hi ha moltes territorials desactivades, és veritat. Hi ha molta gent de militància, de carrer, que estan desactivats. És veritat. I tot això creieu que la llista cívica ho pot activar? Jo no crec que la finalitat de la llista cívica sigui activar això. No, és evident que no. Això és una conseqüència. I no és només una conseqüència, és un element indispensable. O sigui, si no hi ha activació, si no hi ha mobilització, la llista cívica no funcionarà. O sigui, no pot anar la llista cívica com si fos una cosa que camina sola i la gent es queda a casa al sofà mirant la tele. Em sembla que això és una obvietat. Per tant, un dels avantatges podria ser aquest,
Quin altre tipus d'avantatges hi veieu més? Per mi l'avantatge, i perdó que em torno a referir, Pere, perdona, quan dius l'ideal seria no 4 o 5 o 6 llistes, sinó una. Evident, jo hi estic absolutament d'acord, però jo aquesta llista ni la veig ni l'espero, i encara no he vist ningú que la proposi. Has fet alguna cosa per aconseguir-ho? Home, jo, dintre de la meva modèstia, doncs faig el que puc. Però no veig que hi hagi cap grup... Et consta que l'ANC hagi fet alguna cosa abans de llançar-se a l'aventura d'una llista cívica? Sí, em consta que s'ha carregat. Em consta, i em consta de manera fefaent, i no puc dir noms, que s'ha parlat reiteradament amb tots els partits polítics i s'ha intentat arribar a acords. I ha sigut impossible. I això em consta. Jo em perdonareu que no digui noms, però em consta. I si no s'hi ha pogut arribar, doncs no s'hi ha pogut arribar. Si hi ha alguna altra entitat o grup o persones que realment tinguin aquesta solució i sàpiguen fer-ho, jo penso que seria molt benvingut que ho expliquin, que ho diguin. Jo, és com aquell que deia, no? I si en castellà, i si encuentra algo mejor, cómprelo. Vull dir, perquè està clar que la llista cívica és la solució que veiem ara. Que és la millor? Doncs no ho sé, perquè no en tinc cap altre per comparar. No tinc res més per comparar. Si algú és capaç de posar sobre la taula una altra solució, una altra alternativa, que potser sigui més bona i més creïble, no us preocupeu, ens passarem en massa cap a l'altra. És que és obvi, però ara mateix no la tenim. Doncs aneu-vos preparant. Bueno, doncs quan la tinguis, o la tingueu, ja l'explicareu. Mentrestant, el que no pot fer l'Assemblea, mentrestant, és quedar-se immòbil. El que no pot fer l'Assemblea de cap manera, i aquesta és una de les crítiques que rep, és que justament ni es belluga, ni motiva, ni... No, això... Perquè només fa una cosa, que és treballar per una nova candidatura política, per fomentar la divisió, és l'únic que fa. És el que passa amb els debats, que un parla, l'altre intervé. D'acord. Així. Ei, vosaltres podeu fer el mateix, doncs, talleu-me tot el que vulgueu, però jo ja tallaré quan em convingui. A mi... No? Sí, sí. No, jo vull, per exemple, però responc ara, no l'he volgut tallar, quan deia que l'Assemblea es treu de la màniga. A veure, sisplau, no ridiculitzem les postures de ningú. Ni a favor ni en contra. Jo almenys estic disposat a no ridiculitzar ningú, ni a fer obvietats, ni... L'Assemblea no s'ho treu de la màniga, sinó que hi ha dos fulls de ruta que parlen d'elaborar una llista cívica. Si podrà estar més d'acord o menys. Però, en definitiva, d'una manera o d'una altra, el mandat del secretariat de l'Assemblea, del secretari nacional, és tirar endavant una cosa que surt del full de ruta. Val? Jo penso que això és important aclarir-ho. D'altra banda, tot el que es diu de la mobilització, que no és el moment més adequat... A veure, a la gent com se la mobilitza, sobretot, i amb això, a més, dono les gràcies de la genial idea del Pere Pugès i d'altres de fundar l'Assemblea, perquè va ser una genialitat, realment, i d'això, diguem-ne, ha avançat el país, en aquest sentit. Quan la gent es revitalitza, quan la gent es mou, quan es mobilitza, és sobretot que hi hagi un projecte engrescador, en positiu. Exacte. Voler... I creïble. I creïble. Però el Junts per Sí ens ho vam creure tots. Sí. I el 9-N ens ho vam creure tots. Sí, sí. Doncs es tracta... I algú va fallar després. Exacte. El moment històric és diferent. Partim d'una bona baixada de tensió perquè, per les raons que ha dit ella, la repressió, el desencant, la pandèmia, etcètera, etcètera. I també, sobretot, perquè la gent està molt decebuda amb la política actual. Per tant, una de les coses que penso que, i aquí està el secret, que tiri endavant la llista cívica, és, sobretot, que es doni la imatge, es pugui donar la imatge que hi ha una altra manera de fer política. Sí. I no necessàriament des dels partits. A veure, el problema dels partits i el seu funcionament general, tota Europa, a Espanya no en parlem, i a Catalunya també, perquè, vulguem o no... Però, esclar, hi ha una qüestió de regeneració que això ho hem de mirar. I aquest és, si tira endavant i si serveix alguna cosa, serà això. Perquè presentem un projecte engrescador que, en tot cas, partim de bastant avall, perquè la gent diu, i què hi hem de fer? Venen a les parades i diuen, hem de signar alguna cosa? Per ara no, miri, escolti, entendreu?
però ha de ser un projecte engrescador i la gent s'hi engrescarà i continuarà engrescant-s'hi si veu que el projecte és viable, si és realment, dius, d'aquesta gent m'enfio, d'aquest projecte m'enfio. Que no és un projecte de legislatura, eh? Tampoc. Només una paraula. Serà molt breu i anem avançant amb les paraules. A tot el que ha dit el company en Joan, afegiria només, és engrescador, és il·lusionant, és factible, malgrat que molta gent digui que no, només cal que ens posem dempeus i comencem a caminar i que ens ho creiem, però és que, a més, és un projecte que té un gran avantatge, que té data, perquè estic molt cansada i molt tipa de veure grans projectes que no et posen data. Jo no sé quins projectes, si esteu acostumats vosaltres o no, jo a la meva vida professional n'he engegat molts de projectes i sempre hi ha hagut una data, i sempre hi ha hagut unes fites, i les dates hi són per complir-les. I quan tu proposes un projecte que no té data, doncs és igual que treballem com no, perquè no arribarà mai això. Ostres, això és un projecte que té data, és l'any que ve. Val? I això, jo, a mi almenys, però, a mi, em motiva. No sé, amb la mateixa... Alguna cosa de manera ràpida. Sí, és la primera vegada que sento parlar que és fomentar la divisió i la fractura sigui engrescador. És com a mínim sorprenent. No, jo diria que amb la mateixa, diguem-ne, amb el mateix to que tu has manifestat, que això és engrescador, il·lusionant i no sé què, jo podria dir, doncs ho sento, per mi no m'engresca, per mi em frustra, perquè veig que l'ambició de l'ANC cada cop és menor, s'ambicionen coses de molt poca volada, per tant, el que veig és que això no ens porta enlloc. I ho dic amb el mateix fonament que tu has dit el que has dit, però sí que tinc clar que hi ha d'haver una llista cívica, però feta de forma engrescadora, democràtica. No, o sigui, jo estic a favor de que hi hagi una llista cívica, una única llista cívica de país, que hi hagi una nova manera de fer política, i aquesta hauria de ser l'ambició de l'ANC. I em sap molt greu que hagin abaratit el somni de la manera que ho han fet. Passem a una altra pregunta, a veure si també podem anar avançant per aquí. Anem a aquesta que tothom diu, eh? O sigui, la llista cívica impulsada per l'Assemblea va contra els estatuts i la declaració fundacional. Això sabeu que és un dels arguments contraris, anem a dir. Aquesta m'encanta. No? Per tant... Si t'encanta, comença. Els que esteu a favor, teniu la paraula. Que nosaltres? Sí. Bueno, sí, no, perquè anem alternant. Absolutament no, no va en contra dels estatuts ni de la declaració fundacional. I us ho llegiré, però si algú té algun dubte. Eh? Jo me la sé de memòria. Tu te'l saps de memòria perquè els vas fer. Sí. Jo també. Jo també. Perquè resulta... Però llegeix-la, que els nostres espectadors no la encara no hem aconseguit que tothom del país ho sàpiga de memòria. Sí, però mira, llegeix-la. Et diré, fins a la revisió de l'any 2019, perquè val a dir que hi ha hagut 6 revisions dels estatuts, suposo que ho sabeu, des del 2012 fins ara, s'ha revisat 6 vegades. Una de les revisions va ser la del 2019 i jo estava en el secretariat i, a més, vaig coordinar el grup que va fer la revisió. Per tant, sí que m'ho sé. Què deia abans del 2019? Deia, l'ANC es mantindrà totalment independent de qualsevol partit polític i no es presentarà a cap tipus d'eleccions. En el moment que aquesta revisió dels estatuts es va presentar en el secretariat perquè el secretariat la votés abans d'anar a l'Assemblea General, hi va haver un grup de gent, i em sembla que puc dir el partit que eren, no diré els noms, però eren d'Esquerra Republicana. Digues el que vulguis. Per variar. Tu digues el que vulguis. I van fer una esmena i van afegir aquestes dues parauletes que tant toquen la pera, que són coalició electoral i grup d'electors. Perquè això abans del 2019 no hi era. Val, queda ara hi és. I tu ho saps. Ara hi és. Em vols deixar acabar, mira, sisplau? Oi, que acabin ells, que tenen ara la paraula. Després d'això, d'acord, no, si és que ara hi és, i ho entenc que hi sigui. Però si us hi fixeu bé, i això ho he analitzat del dret i del revés, aquesta frase, de fet, són dues frases. O sigui, es diu, l'ANC es mantindrà totalment independent de qualsevol partit, coalició electoral o grup d'electors. I la meva pregunta és... Deixes de ser independent quan recomanes el vot per un partit polític, per exemple? És que l'ANC no pot recomanar el vot per un partit. Deixarà de ser independent. Independent de qualsevol... Deixes de ser independent quan participes activament en la creació de Junts per Sí. I recordeu que la Carme Forcadell va passar de presidenta de l'ANC a presidenta del Parlament en menys d'un any. I s'havia de mantenir l'Assemblea independent dels partits polítics? Pregunto, això aquí no van perdre la independència, no la devien perdre. I el Jordi Sánchez després formava part del Sanedrí o d'Estat Major. Per exemple, exacte, o quan es van impulsar primàries, i estiguéssim o no d'acord, però és igual, era una
implicació amb un partit, amb una coalició, amb el que ni vulgueu dir. Va estar molt mal feta, també. I no parlo de si estigués bé o malament. Jo personalment interpreto, entenc, perquè d'alguna interpretació n'has de treure, d'un text, que independent de qualsevol partit, coalició, grup d'electors, etc., vol dir que l'ANC no s'integra a dins d'un partit. No hi és a dins d'un partit. No es fica a dins d'un partit, vale? Perquè si s'hi fiqués, llavors sí que no seria independent. I al final de la frase, hi ha una altra frase que podria ser dos frases. Aquí em sembla que ens vam equivocar. Podríem dir, i no es presentarà a cap tipus d'eleccions. Això què vol dir? Tècnicament, al meu entendre, vol dir que l'ANC, amb les seves sigles, evidentment, no es pot presentar a cap llista electoral, és evident. Però, i a l'agrupació d'electors, ho faran a títol individual. No em presento jo, Fulanito de Tal, que m'impulsa l'ANC, o Montserrat Rossell / ANC, etc. Per tant, la frase sencera, i acabo, la frase sencera, per mi, la tradueixo, perquè l'entenguem tota la gent que ens està mirant. És una traducció de la Montserrat Rossell. És una traducció meva, personal i transferent. Que va per política, fent el que està fent. Totalment personal. En el fons, el que està volent dir els estatuts és que l'ANC pot impulsar, promoure i demanar el vot per qui vulgui a nivell electoral, mentre a les llistes electorals no apareguin les seves sigles enlloc. Ni com a marca electoral, ni com a nom de llista, ni com a res. Això és fals. Perquè això és el que diuen els estatuts. Això és fals, totalment. És el que diuen els estatuts. Un moment, cal aclarir, clar aclarir, que això últim que ha dit la Montserrat Rossell és la interpretació que fa la Montserrat Rossell, no és el que diuen els estatuts. No, els estatuts diuen el que us he dit. El que has dit tu el primer, al principi. O sigui, ella al principi ha llegit els estatuts i després al final ha fet la seva interpretació. Vull dir, perquè quedi clar. Ara... Jo? Faci, vale, faci. A veure, dues coses importants. El redactat... Hauríem d'anar una mica ràpid, perquè és que em sap molt greu, però queda molt poc temps. Sí, sí, quan, és a dir, hi ha una cosa que és... No, l'article 2 dels Estatuts de l'Assemblea... El 2.4, sí. Una, quins són els objectius que té l'Assemblea? Dos, com aconseguir aquests estatuts? Ai, aquests objectius. Objectius. Fa una llista d'accions per fer, en la qual no hi ha promoure coses polítiques de participació política electoral directament. Tres, explícitament diu, i què no farà? I no farà el participar de processos polítics electorals. Es mantindrà totalment independent de qualsevol partit polític, coalició electoral o grup d'electors. És a dir, impulsar una candidatura, generar a cada circumscripció els responsables de posar-la en marxa. Això és mantenir-se independent. És absolutament independent. Però si ja ho hem fet moltes vegades. Tu poses en marxa la llista, tu constitueixes els grups que li donaran suport a cada circumscripció. I per què no vam protestar quan vam fer això? Jo em mantinc independent, eh? No és el mateix. Només un petit matís, és a dir, és evident, la lletra i l'esperit de la lletra és que l'Assemblea s'ha de mantenir absolutament al marge. O sigui, no ha de fer política, l'Assemblea. No, no, de participacions electorals, d'aquest tipus, de promoure participacions electorals d'aquest tipus. Què és el que va passar el 2015 amb Junts pel Sí? No era una participació convencional, i podrem discutir si ho havia de fer o no ho havia de fer. Per què? Perquè aquelles eleccions tothom estava d'acord que eren plebiscitàries. Venien per ratificar el 9N, etcètera. I el que passa, després les coses van anar com vam anar i vam acabar com vam acabar. Però tenia un caràcter plebiscitari. I ara també. Però els estatuts són inequívocament. Es volen plebiscitàries. Absolutament. És a dir, la irregularitat, l'incompliment estatutari que està fent l'Assemblea és de jutjat de guàrdia. Aviam. Alguna cosa. Montse, que una llista que ja sap que serà la quarta o cinquena llista... Per què? Perquè partiu que n'hi ha tres, no?, els tres partits. No, ara d'entrada ja n'hi ha quatre, perquè Aliança Catalana també és per tant. Quatre i, per tant, cinc, ja ho dic. I més de petitons que s'han d'allà. No, cinquena o sisena, d'acord. És igual. I que una de les... Ja anava a simplificar, quatre o cinc, si tu dius o sis o set, digui que vol que les eleccions siguin en caràcter plebiscitari, és una manifestació de bona voluntat. Vull convertir-les en plebiscitàries, però si resulta que els altres no ho volen, doncs no ho seran. Doncs no ho serà. Vale? Depèn, però depèn dels electors més que dels altres. No, no, depèn de si els electors deixen de votar a tots els que no les volen plebiscitàries i voten aquesta candidatura, perquè els electors les volen plebiscitàries i aquesta és l'única candidatura que les vol plebiscitàries, seran plebiscitàries. Però no ric perquè em preocupa, perquè tant de bo es donessin les condicions, perquè la gent, farta de tot,
digui no 713.000 persones que, diguem-ne, s'han anat abstenint per diferents causes, sinó i els altres 1,5 milió que voten els partits, tots, farts de tot, diuen això és plebiscitari, votem. Home, que això sigui, diguem-ne, l'objectiu de la llista de l'ANC, em sembla, llavors sí que no una utopia, no, em sembla una bajanada. O sigui, és no llegir la trista realitat d'aquest país. Un acudit de perquè de la mateixa manera que podem criticar els partits perquè van fer el que van fer, també hem de fer autocrítica, perquè si el 27 d'octubre no vam arribar a la independència, no va ser només perquè els partits no fessin la seva feina. L'ANC tampoc va fer la seva feina. Per tant, comencem fent-nos autocrítica, preguntem-nos el per què la gent es va donant de baixa, perquè no ens dona suport, perquè anem perdent pistonada, pels nostres errors. I de cop i volta sortim i diem volem que les eleccions siguin plebiscitàries, ens presentem nosaltres i arrasarem. Ho sento. Però ens queden... M'abstinc de qualsevol expressió. Ens queda molt poc temps i hem de donar temps a que digueu la vostra. Això. Tenim un parell de minuts o tres. Sí, jo diria que només... Ens hem saltat tot a les altres. Clar, sí, clar. Què vols que et digui? El programa dura 50 minuts, no puc fer res més. Jo, com més va, més segur estic de que la llista cívica és el camí. Entre altres coses, perquè penso que un debat com aquest és important, però si l'Assemblea opta per un camí diferent per impulsar una llista cívica, cosa que a part d'impulsar el Junts pel Sí, d'implicar-s'hi, també va fer, ara l'escenari és diferent, és una mena de Junts pel Sí, però amb diferents sens els partits. Però per què? Perquè llavors els partits els teníem del nostre costat. Jo és suposo, Junts contra tots. Un moment, em deixes? Jo he escoltat pacientment. Junts contra tots. Vale. Jo, personalment, t'he escoltat tranquil·lament. Per tant, demano que també tranquil·litat que m'escolti. Sí, Francesc, deixa. Endavant. Vale? És que si no, esclar, em vas tallant el fil contínuament. Endavant, Joan. Llavors, els partits els teníem, teòricament ens pensàvem a favor nostre, ara els tenim com en una paret. I l'Assemblea també s'ha implicat de vegades donant o indicant camins als partits. Recordo, en època, s'havia fet com una mena de càleg, un qüestionari, fins i tot els qualificaven d'acord amb la seva actuació com a govern o com a parlamentaris. I que, en certa manera, ens posàvem en la seva tasca. Jo, cada vegada, és el que deia abans que m'interrompessin, estic més convençut que la llista cívica és el camí adequat. I explicaré per què. Perquè pot ser que l'Assemblea s'equivoqui, i ho ha fet històricament, però bé, també s'equivoca tothom, però les reticències, els ulls de poll que ha aixecat el concepte de llista cívica des de fa molt de temps, des de fa més d'un any, com va esclatar ja a dintre la Secretaria Nacional, em fan pensar que tanta resistència i tanta forma de debats, manifestos, etc., treballant amb els mitjans a favor, etc., tanta resistència en contra, vol dir que potser és el camí adequat. No, vol dir que volem evitar que acabi l'Assemblea, volem evitar incrementar els problemes. Francesc, un moment. Tranquil. A mi em sembla que és el camí adequat. I si no, doncs la realitat ens ho demostrarà. Que pot ser que ens equivoquem. També pot ser. Però en tot cas és una opció disruptiva necessària, perquè si sempre fas el mateix, qui somia que ara començarem a mobilitzar 2 milions de persones amb qualsevol... Això és inviable. O sigui que somiar truites. Però a favor d'una cosa positiva, d'un pas endavant, que és una llista cívica, i entre altres coses pot tenir efectes secundaris importants, i és que quan els partits vegin que potser els hi perilla el seu modus vivendi, diguem-ne, i al dir els partits em refereixo a tots, a la classe política en general, potser reaccionaran. També és una possibilitat de canviar, de fer-los canviar des de dins. Enteneu? Per mi això és important, una qüestió també a considerar. Estem fora de temps, per tant, ha de ser molt ràpid. Doncs em llenço a fer una cosa semblant a la que vaig fer el 2009-2010 amb altra gent, que és somiar. Jo
a l'alçada que estem, sabent que les eleccions, si són, com diuen alguns, coincidents amb les del 9 de juny amb les europees, ja no cal que fem res perquè hem perdut el tren. Per tant, treballem perquè siguin el febrer-març de l'any que ve. En aquesta perspectiva jo tinc dret a somiar i a dir, avui el que hauríem d'estar és tots units, tota la gent de l'ANC units, treballant per aconseguir una llista cívica com la que volíem abans que Junts pel Sí es pervertís. Perquè el que vam proposar des de l'ANC no era una agrupació de partits, era una llista cívica feta des de l'ANC a la que els partits hi donessin suport. Doncs jo vull treballar per això. I vull el Carles Puigdemont al capdavant reclamant tots plegats que l'1 d'octubre l'hem de fer realitat el més ràpidament possible. I això, que pot semblar una utopia, us ben asseguro que ho aconseguirem. Us deixo un mig minut. Us deixo un mig minut, Joan. Sí. També voldria dir coses que tu has sigut el partit. És el que t'anava a dir, perquè farien bona parella. La parella de ball que calgui. Per mi, el Carles Puigdemont és el president de la República a l'exili. I vull que sigui el president de la Generalitat per unir en una sola persona les dues legalitats i tinc molt clar que hem de trobar la fórmula perquè Esquerra, la CUP, si l'ANC fa aquesta llista, també aquesta llista, ja no sé si Aliança Catalana, però per què no, tot Déu de l'independentisme units per aconseguir que siguin realment unes plebiscitàries i tinguem clar un calendari. Perquè Montse, sense calendari... Hem de tallar. Jo us vull deixar mig minut, perquè no sigui dit que no he pogut dir alguna cosa més. Ho dic perquè ara el Pere ha parlat i ha dit quatre coses. Però és que el Pere acostuma a tancar. Per això, mira, us deixo tancar vosaltres. Va, tanqueu. Jo és que el que dius, Pere, a mi em sembla bé. Jo ja m'agradaria poder fer això. És que m'encantaria. On s'ha de signar? És fantàstic. Fem una llista cívica en la qual impliquem a tothom, i tots units, i tots aglutinats, i tots junts. Fem-ho. El 18 de maig hi haurà un manifest de 100 personalitats del país transversal reclamant. Molt bé, doncs jo el vindré a escoltar. I si és millor, compro. I si no és millor, com a mínim en tenim una. Ho hem de deixar aquí, perquè si no estaríem aquí dues hores. Ens hem deixat moltes preguntes. Com pot afectar la llista cívica a l'Assemblea? Com està previst que s'elabori la llista aquesta de candidats? I com, diem-ne, a quins llocs ocuparan? Com es finançarà la campanya? Si hi ha un full de ruta? O sigui, ens hem deixat moltes coses. Per tant, o hem de fer un nou debat, o... De totes maneres, teniu els dos webs, el web, diguem-ne, de l'Assemblea, que és el que proposa la llista cívica, i l'altre web, que, evidentment, està en contra. Jo em quedo una mica amb el que ha dit el Joan, que aquests debats sempre són interessants i que està bé que l'independentisme surti una mica del seu estat soporífer i, com a mínim, debati i intenti posar-se d'acord amb moltes coses. Moltes gràcies a tots, Francesc Abad, Pere Pugès, Montserrat Rossell, Joan Mollà. Nosaltres marxarem, com sempre, amb la frase de la setmana, avui de l'escriptora xilena Isabel Allende. La mort no existeix, les persones només moren quan cauen en l'oblit. Si pots recordar-me, seré sempre amb tu. Una mica en record a Puig Antic. I marxarem amb el pensament posat, com sempre, en la nostra gent, que és tota la que pateix la repressió, la presó i l'exili. Però avui, particularment i en especial, el nostre pensament està amb Dani Gallardo, que aquesta setmana, si ningú ho evita, doncs haurà d'ingressar a presó amb una condemna de 4 anys per manifestar-se. Tornem la setmana que ve, que tingueu molt bona feina.